La graella de qualificacions del curs és el lloc on es recullen les qualificacions de totes les activitats completades i qualificades que haguem plantejat als estudiants. Trobem l'enllaç al bloc de configuració. Si accedim a la graella, el primer que veiem és el qualificador, que no és altra cosa que una gran taula amb el llistat d'estudiants, un per fila, i les activitats qualificables, una per columna. Tenim l'opció d'agrupar les diferents activitats en categories i definir quins pesos tindran en el càlcul final de l'assignatura. Per a treballar aquesta qüestió, hem de clicar a la pestanya de categories i elements. El que farem com a exemple, per tal que pugueu veure les possibilitats que ens proporciona la graella, és a partir d'un esquema de qualificacions que tenim definit prèviament, configurar la graella per tal que automàticament ens faci els càlculs per cadascun dels estudiants. Veiem-ne els passos. Un cop hem traslladat la configuració a les categories i elements, podem tornar a la pestanya de visualització. Abans hem vist el qualificador. Ara veurem l'informe d'usuari. En aquesta pantalla podem veure el que veurà exactament un estudiant concret o tots els estudiants del curs. Veiem com fer-ho. Tingueu en compte que els càlculs que veiem i que veuen els estudiants es realitzen en el moment de la consulta de les qualificacions. Per tant, qualsevol canvi en una qualificació d'una activitat s'aplicarà automàticament al càlcul que tinguem definit. Gràcies per la vostra atenció.